Pere envià el seu fill Alfons a conquerir Mallorca. Arribà a l'illa amb un estol i seguí una tàctica semblant a la del seu avi Jaume I. La resistència illenca fou escassa. No debades, la majoria dels mallorquins eren descendents dels catalans arribats a l'illa i se sentien lligats sentimentalment i políticament amb el regne peninsular. El castell de l'Aro fou un dels escassos nuclis de resistència als invasors. Hi va haver dos bons homes que mantingueren la fidelitat a Jaume II i es convertiren en els principals protagonistes de la resistència. Encara que el casteller era Ramon de Pelladano, foren el jurista Guillem Bassa i el seu amic Guillem Cabrit els que s'encararen al rei Alfons, que va haver de personar-se al castell per ordenar la seva entrega. I el rei Alfons digué: «Castellans, lliureu de pressa les claus del castell rebel, o de grat deixeu-vos prendre. El fort que ara es deixi vendre serà en sec fet pols i cendra, insepuls els qui el defensin i metjats pels corbs del cel». Cabrit respongué: «I qui amb tal ordre ens obligaria? Em fos d'Aragó i Mallorca, jurat com a rei i hereu. No coneixem el reialme altre rei que el rei en Jaume. A Mallorca, i perdoneu-me, en fos és un peix que es menja amb allioli a tot arreu». Llam del cel, quis gran vilesa sofrir més vostra escomesa? Qui gosa amb tals paraules insultar el rei d'Aragó? Dos lleials, Cabrit i Bassa. Cabrit, dieu, bona caça, doncs com Cabrits jur rostir-vos per escarment del traïdor. I el rei pren per la força el castell, i pocs dies després, a la plaça, encén un fogueró i sobre les brases col·loca unes graelles on moriren socarrats els dos valents. La crueltat del rei Alfons va indignar les corts europees i el Vaticà. El papa Gregori XII amenaçà amb excomunicar el monarca i, per evitar la condemna eclesiàstica, Alfons decideix tornar al regne al seu oncle Jaume II. Les restes de Cabrit i Bassa descansen a una capella sota l'orgue de la Seu.